Ja som aquí un dia més, allò del podcast, el darrer programa abans del mes d'agost. Aquest serà el nostre programa 17. Ojo. Wow. 17? Sí. Número... Màgic. Màgic, és el dia que vaig néixer jo. Molt bé. I res millor pel darrer programa abans del que serien les vacances que un programa de pel·lícules de vacances. Tenim tots les hormones molt revolucionades, així que el programa serà una mica com surti, perquè estem excitadíssims per l'arribada de l'agost. Tenim aquí, ja amb les xancletes i la camisa de palmeres, el Jaume. Hola, Jaume. Benvinguts, ben trobats. Marta, portes un pareo molt maco avui. Hola, què tal? Com te va? I hola, Marc, aquest banyador de gremlins és molt maco i et queda molt bé. El que passa que si es mulla en surten més. És el problema. Anirem començant. Avui li cedim la batuta a la Marta. Hola, Hola. aquí estem. Molts ja deveu estar de vacances, d'altres desitjant que arribin. I de pel·lis de vacances n'hi ha moltíssimes. Gent que marxa de vacances a algun lloc remot i li passen coses. Perquè si no, no tenim pel·lícula. Exactament. Gent que en època de vacances s'ha de quedar a casa, però també li passen coses. Hi ha vacances a l'hivern, hi ha vacances a l'estiu, ponts, caps de setmana llargs... Aquí hem triat una mica les que ens han vingut així, pum. Us explicarem aquelles que ens fan més gràcia, les que ens posen en situació... Més de vacances. Més de vacances. I comencem per aquelles pel·lis clàssiques. Quines pel·lis tindríem clàssiques? De vacances. De vacances. Jo us dic la primera. La tentació bebé arriba, Marilyn Monroe. Aquesta passa a les vacances? Passa de vacances. Ah. És un senyor que la família se li va de vacances i ella es queda amb allò que es deia abans de Rodríguez, treballant. I té una veïna a sobre que és la Marilyn. Bueno, clar. Clar, que és de fer també. Aquesta pel·li té aquella escena mítica que recordareu tots, o que almenys heu vist fotografies de les faldilles que li volen pels aires del metro. Quina pel·li tenim més així clàssica? Tenim Atrapar un ladrón, de l'Alfred Hitchcock. Ah, molt bé. Totes aquestes són dels anys 50, Vull dir, estem allà clàssico. Sí, pel·lícules que es van fer quan encara no hi érem nosaltres. No hi Correcte. érem i faltava bastant perquè hi siguéssim, també. I en teníem un altre, Jaume. En català s'ha traduït per l'esport favorit de l'home, que és una pel·lícula, no és de vacances ben bé, és un cap de setmana que passa a Rock Hudson, que és un senyor que treballa per Abercrombie & Fitch i que està a la secció de pesca i ha escrit un llibre sobre pesca quan ell no sap pescar. I aleshores es lia la cosa, Howard Hawks, tal, lia de guai, i aleshores acaba en un cap de setmana a fer un concurs de pesca que ha intentat guanyar sense haver pescat mai, havent escrit un llibre de pesca. És molt xula. I el molt Rock guai. Hudson, ojo, És molt xula. Abans que n'hem parlat una mica, no la tenia present, però ara que has explicat així la sinopsis, sí, l'he vist i realment és... Pues que en Rock Hudson... Ojo. És molt divertida. Ojo. Molt bé. De clàssiques n'hi ha més, però si en cas ja en parlarem un altre dia de les altres. A l'estiu també s'acostumen a fer campaments. Campaments, els nens ja no tenen col·le i els envien els pares als campaments. O a vegades també rotllo familiar. Campaments familiars. Quin campament familiar tenim superfamós? Home, el millor campament familiar, Dirty Dancing, que te'n vas allà i un jambo et treu a ballar. Hombre, Per favor. refrega cebolleta per aquí, refrega per allà. És que en els campaments se poden fer moltes coses. Clar, Wet Hot American Summer és una altra També. pel·lícula de campaments clàssica Clar. en les que també hi ha bastanta cebolleta. Sí, I també en tenim de més innocents. Tu a Londres i jo a Califòrnia. Ai, tu a Boston i jo a Califòrnia. I tu a Londres i jo a Califòrnia també sí També, si cal també, si s'ha d'anar a Londres s'hi va. Ir por ir és tonteria, però... És que tu a Londres i jo a Califòrnia és el remake que va fer la Lindsay. Exacte. Que és una mica més lluny. Clar. Sí, Hi havia més diners. clar. És que era d'una altra època. Bueno, llavors era més difícil que es coneguessin perquè hi havia més distància, hi havia un xarco pel mig. Vale, teníem Camp Rock també, no? Ostres, sí, Camp Rock ja és un campament on vas a fer alguna cosa en concret, que és aprendre a cantar, aprendre a ballar, i llavors les hormones Existeixen aquests campaments, existeixen. Sí, sí. I també hi ha los campamentos Masterchef. Hosti. Ojo, és que hi ha campaments... No hi ha pel·li d'això. O sigui, clar, és que penseu que l'estiu és un moment que no tots els pares poden tenir vacances, però els nens tenen vacances. Els has d'enxufar a alguna banda. Sap greu dir-ho així, però vindria a ser una mica així. Conciliació. I llavors el món del campament
té tela. I no sempre és agradable, no? No, és el que passa, per exemple, a Campamento Sangriento. Mega ultramast, sí, de l'any 83, que és una peli d'aquestes típiques de campament americà, de tots els prepúbers allà fotuts, i on hi ha de tot. Hi ha penya cremada amb aigua bullint, atrevessats en fletxa, rajats de dalt a baix, decapitacions, abelles assassines, penya esbudellada. Què més voleu per disfrutar d'unes vacances? Caipirinha. Una caipirinha per poder-ho veure tot. Es diu Campamento Sangriento la peli només o el campament? Perquè llavors ja tens una pista, no? M'he apuntat a un campament aquest estiu. Aquí. En anglès és Sleepaway Camp, que queda com a més fi. Sí, bastant més. I després hi ha campaments, hi ha una pel·li que, bueno, són dos pel·lis, perquè han fet primera i segona part, que es diu Nadie duerme en el bosque esta noche, són dos pel·lis poloneses, que són bastant de campament tipus americà. Són d'uns adolescents que són addictes al mòbil. Hòstia. I llavors els porten al bosc, els hi treuen els mòbils, evidentment, i comencen a passar coses molt xungues. I llavors, clar, no poden avisar. I clar, ja tens la jugada de que ja no tens el mòbil. Estan a Netflix, crec. Estan bastant bé, no són allò, no passa la història, però ostres, són bastant curioses i bastant mal rotlleres. I sí, si ens estàs escoltant des del mòbil, potser també ets un addicte. Paga el mòbil i ves que et toqui l'aire. No, que s'esperin a que s'acabi el podcast, Sí, hòstia. clar. Bueno, espera't que s'acabi el podcast i ves que et toqui l'aire. Bueno, hem parlat de campaments, hem parlat de classicorros, però a l'estiu què passa? Fa calor. I on vas? On volem anar tots a refrescar-nos? A la platja, al mar. Un creuer d'aquells amb tot de penya allà per anar a veure ciutats en mitja hora. Quines pel·lis tenim d'aquestes? Ostres, és que aquí, clar, si parlem de l'estiu, parlem de platja, parlem de mar, podríem estar tot el dia, però ho deixem en unes quantes, no? Deixem en unes quantes. Va, jo puc dir... Digue'n una. Tauró. Tiburó, sí. Jous. Sí. Que per ser un episodi del podcast que parla sobre Tauró, recupereu-lo. Això, recupereu-lo. N'hi ha un altre de Pijos idiotes que es diu A la deriva. És una pel·li alemanya de l'any 2006 d'uns pijos que no sé si es calloguen o un d'ells té un petit veler i se'n van allà a passar uns dies al mar i els pavos es tiren tots a l'aigua així, feliços i tal, però a ningú se li acudeix posar l'escaleta per tornar a pujar. Però amb l'afegit de que un d'ells ha portat el bebè al cap de setmana aquell o les vacances o el que sigui i el bebè es queda dins del barco i ells estan allà a l'aigua sense poder pujar perquè rellisquen, etc i senten a més el bebè plorar. És una fiesta de pel·li, o sigui que pa'lante. Vaya tela. I així amb Valers també em recordo aquella pel·li de la Nicole Kidman i el Sam Neill que recullen el Billy Zane, que és un nàufrag, és Calma total. Que no has de recollir mai el Billy Zane. Mai, el Billy Zane no el recullis mai, i menys en aquesta pel·li. Està molt entretinguda. Clar. I també amb vaixells, que per nosaltres és una categoria sola, però l'hem ajuntat, som democràtics. Tindríem Criminales en el mar, que és és que aquesta l'explico perquè no ho vaig fer en el programa de l'Adam Sandler. L'Adam Sandler li regala a la seva dona un creuer, un viatge per Itàlia, i no sé com acaben el creuer d'uns rics, i en aquest creuer d'uns rics hi ha un assassinat. I com no, han de descobrir qui és l'assassí. És molt divertida, la super ultra recomano. Doncs bueno, clar, aquí també entra Muerte en el Nilo. Que també. També entra, no? Sí. Perquè estan de vacances i on mort i tal. Sí. I, bueno, jo tinc una més. Recomanaré una pel·li que no he vist, que és Titanic. Clar, està tothom de vacances, no acaba bé, ja ho sabem, però és gent de vacances on vaixell, no? Pues cuela. Pues pa'lante, creuer, mar, endavant. N'hi ha un altre que és mar i a sobre hi ha Tiburó, que és Infierno Azul. Hombre. Molt bona. Infierno Azul, Miedo, Terror, surfera, surfera guapa, a més. Sí. Sí. Que és una noia a la que li agrada molt el gossip. Sí, i Jaume Collet Serra, encara que faci allà, però és d'aquí. Clar, fem país. Fem país. I després també, home, em deixareu dir Elijah Wood, Flipper. Elijah. Però el Flipper està treballant, no està de vacances, Flipper. Però l'Elijah sí. Ja, bueno, I clar, és l'autèntic protagonista. Però aleshores, a Star Wars, Luke Skywalker està d'excedència. No marxar de la granja... A veure, podríem parlar... Segueixo vacances. No, jo diria que fuig. Una mica... Fa un runaway, Bueno, no ho sé, això és el que fas quan arriba el 31 de juliol.
fuges corrent de la feina, o sigui... Sí, Jaume, sí. És una pel·lícula de vacances. De vacances també tenim a la platja una platja que et torna vell misteriosament, amb aquesta última, una de les últimes pel·lis del Shyamalan, que es diu Old, la pel·li. Sí, una altra estafa. És bastant estafa aquesta pel·li, la veritat. Però passa en una platja i a principis misteriós i després té unes coses molt creepies que passen, sobretot amb la nena petita, que no sé, no acabo de... Bueno, és que bueno, com... A mi aquesta pel·li em mola força... Hòstia. A mi mola el concepte. Exacte, el concepte. Fins que arriba, com o no, a la part de mitja cap al final, que en Shyamalan no ho resol bé. Shyamalan. Sí, i la seva filla ha heredat el mateix problema i no saben resoldre les històries i acaben fent coses que no tenen cap mena de sentit. Sí, i per acabar, home, un altre dels anys 80 guapèrrima, que és aquest cap de setmana Cal Bernat, no, Jaume? Era així, no? Sí, cap de setmana Cal Bernat, sí. Que si la veieu en castellà teniu un spoiler de l'hòstia, perquè la pel·lícula es diu Este muerto está muy vivo. Sí. Ah, molt bé, no? Sí, és fantàstic. En aquest país es tradueixen Bueno, La semilla del diablo. És que... Però està bé... Cap de setmana Cal Bernat està bé perquè són uns senyors que van de vacances i encara que l'altre mori, ells van de vacances. Home, clar. O sigui, no es pot estar més compromès amb les vacances que aquesta gent. És que aquests són autèntics. A mi quan penso en això de cap de setmana Cal Bernat, penso en un que arriba una mica abans per anar-se'n ell a l'art de foc, saps? Per obrir les finestres i ventilar. Bueno. A més, el Bernis al final acaba fent més coses mort que les que hagués fet viu. Sí. Es passa millor la pel·li sent un cadàver que estar en viu. Sí. Vale. Ja tenim gent que ha anat de creuer, ha anat pel mar, se l'han mig menjat els tiburons, però hi ha gent que té pasta i se'n va de viatge a països exòtics. Com per exemple, una colla d'amics que se'n va a Cancún a la pel·li The Ruins. I els hi surt tot, fatal, no? Fatalíssim. The Ruins, clar, ja una mica... Clar. Les vacances que són? Una ruïna. Com aquella casa és una ruïna? Sí. Pues el mateix, però amb les seves vacances. Jou contra el volcà podria colar com a vacances a llocs exòtics? I tant. Aquesta m'agradava molt quan era petita. Bueno, a mi també m'agradava molt. És que totes les del Tom Hanks d'aquella època a mi em molaven moltíssim. És que en Tom Hanks molava. Sí, bueno, encara mola, pobre fill. Però no tant, eh? Sí. Ja, a mi ja no d'allò. Què més tenim? Teníem una que deies tu, que havies parlat tu, Marc, un turist? Sí, els turistes, aquesta turist, són uns amics que se'n van d'un país exòtic i es topen amb una gent entranyable, però entranyable que els hi volen treure les entranyes, saps? Que dius, oi, aquesta gent m'ha robat el cor i els pulmons i els ronyons i tot el que poden. És una pel·li bastant tensa tota l'estona. I també així en rotllo països exòtics, El retorn al paradís, que és aquesta pel·lícula del Joaquin Phoenix, el Vince Vaughn i la Anne H, que van de vacances a Tailàndia, es troben allà els 3 amics i 2 d'ells se'n tornen als Estats Units, però abans de tornar per no tenir problemes amb les drogues a la duana i tal, es llancen a la brossa de la casa d'aquest amic i clar, la policia troba les drogues i tal, el condemnen a mort en aquest país perquè són molt durs amb la legislació. I es troben amb aquest dilema de tornar, els dos que han marxat, tornar i enfrontar-se a una possible pena de presó, que tampoc està molt clar, i així rebaixen el tema de la condemna a l'alta i el no moriria executat, o com si aquí no ha passat nada. On és el dilema? I ja està, i adiós. Tampoc érem tan amics. No? Clar, vull dir... I, bueno, és bastant dramàtica la pel·li, però és guapa, està xula. Si no tenim pasta per anar-nos a països exòtics, doncs ens quedem aquí per Europa, no? Sí. Potser? Sí. Vale. I per Europa què tenim? Tenim The Holiday, Jude Law, Jack Black... Sí, que és un intercanvi de cases, no? És un intercanvi de cases. No passa ben bé a l'estiu, perquè és hivern, però crec que és Nadal, però la colem perquè la pel·li està força guai, en Jude Law està força guapo, surt la Cameron Diaz també, que també està molt mona, i bueno, això ja està força guai, és intercanviant cases entre Estats Units i Anglaterra, i troben l'amor i tots són feliços i comen pardissos. I ja està, i per què volem més? És que per Europa es poden fer moltes coses, no? Si es va en plan així motxileros i enamorar-vos en un tren, doncs podeu fer com a Before Sunrise amb l'Ethan Hawke i la Julie Delpy
i tenia aquesta història preciosa caminant pels carrers de Viena. També tenim un classicorro que passa a Europa, la de Roman Holiday amb l'Audrey Hepburn, Gregory Peck, a qui no li va gustar, preciosa. Als americans els agrada molt venir a fer pel·lícules a Europa. Adam Sandler, per exemple, que és un actor del que no parlo mai. No haurà fet cap pel·li de vacances, potser? N'ha fet moltes, i ja, si un cas, us les dic després, si voleu. Sí. I a Europa fan Criminales en el Mar 2, que estan passar a París i tal, és divertit veure els llocs que... Jo espero que Criminales en el Mar 3 sigui a Barcelona. Bueno, només cal que posin una càmera, vull dir... No hem de preparar res, ni actor, ni guió, ni res. Una càmera a les Rambles i vinga, Criminales. Bueno, si us deia abans això dels motxileros, en plan així d'enamorar-vos, però us agrada el rotllo motxilero, però això del plan romàntic no us interessa, doncs uns col·legues per Europa també així en plan motxileros, Hostel. Hosti. Teniu aquests amics A qui no li va gustar, que es troben, doncs, si abans teníem uns amics que es trobaven en una màfia de gent que et treu els òrgans, doncs aquests es troben en una màfia de gent que et venen a rics psicòpates perquè et torturin i assassinin lliurement. És una mica Todo me male sal, no? Sí. Exacte. És molt mal rotllera aquesta pel·li, deixa molt mal cos. Mamma Mia colaria en aquesta categoria? Sí. Sí. Tant de vacances, no? I m'agraden els musicals, d'això home que em fiqui un. I en aquesta categoria també ens colaria una llada més recent, així mal rotllera, a Midsommar, de l'Ari Aster. Que... M'agrada molt. A tope de droga també, perquè té un... Sí. És bastant mal ric aquesta, Molt. Si algú vol veure Midsommar, que vagi preparat. Jo la vaig passar bastant canutes. Hostel també, no? El moment del salt del senyor que cau contra la pedra, hòstia, és boníssim. Per part no t'ho esperes, estem fent aquí un spoiler del copón. Que té 5 anys aquesta pel·li o així? Sí, és del 2019. Molt bé, doncs no tenim pasta per anar a països exòtics, no ens arriba per anar-nos a Europa, però sí per anar a fer una excursioneta per la muntanya. Ojo amb la muntanya. Ojo amb la muntanya, ojo amb els llacs. S'ha de respectar la muntanya. Sí, no llanceu brossa, endueu-vos-la amb vosaltres. Els d'allò de cigarret també, perquè llavors tenim el pobre Michael Fassbender, que un dia se'n va amb la seva dona Ai, mare meva. a passar un cap de setmana llarg allà al costat d'un llac i, oigan, que es troben amb uns ninis allà que els hi fan passar canutes. Hosti. Saps? I del Lake, 2008, Boníssim. amb la Kelly Reilly, que està estupendíssima i es menja la pantalla, però vamos. Més pel·lis hiper malrotlleres. Estem deixant els oients que ens siguin fidels i ens vulguin escoltar. I mira que totes aquestes pel·lis potser ens odien una mica després. Jo crec que si ens escolten ja saben què es trobaran. Segurament que sí. Depèn també del que vulgueu fer per la muntanya, no? Tenim aquí també una pel·li de dos amics que cada estiu es troben per anar a pescar a Brokeback Mountain i bueno, és una manera de passar les vacances. Em sembla bastant més agradable que la d'Eden Lake. Totalment, i és un drama molt gros, però el mal cos que et deixa no és comparable. També tenim una que no és mal roller, o sigui, sí, té sang i fetge, però és catxondona, que seria Tucker and Dale versus Evil. Molt divertida. Que, bueno, dos col·legues que se'n van a pescar, també, això típic que fan, ens anem a la cabanya a pescar, ens enduem aquí unes birres i tal, i es troben amb uns pijos que també se n'han anat a una cabanya a passar el cap de setmana. I pel que sigui, un dels pijos té un incident i se'ls hi posa al cap que és que ha sigut un dels dos xavals del poble que són uns assassins en sèrie i que els estan intentant torturar i matar a tots. I ells, pobres, l'únic que intenten és ajudar-los, però hi ha problemes de comunicació. I és tota la pel·li una animalada darrere una altra, un incident desafortunat darrere l'altre, i és molt, molt divertida. Hi ha molta sang d'aquella així com a gallerades, sí, però rius, és molt xula. I si no vols pescar, doncs pots anar a fer rafting, com feien a Deliverance del 72, amb el Burt Reynolds, el John Boyd, i trobar-te també amb uns rednecks, però en aquest cas sí que són una mica fills de puta.
Pels boscos també tindríem The Ritual, que és relativament recent, basant en un llibre, i també són 4 col·legues que lo típic de hosti, fa molt que no ens veiem, cada any fèiem un viatge, no sé què, se'n van així per la muntanya amb la motxilla i es perden, es queden allà enmig de com d'una mena de bucle estrany del que no poden sortir i passen coses. No vull dir res més per no fer spoilers, però entidades malignes i coses així. Vale, ja no tenim diners per fer res. Mare meva. L'únic que podem fer és aguantar les criatures a l'estiu o enviar-les a jugar al carrer perquè no ens molestin. Vacances amb criatures. Pel·lis de vacances amb criatures. La meva noia. Ai. Oh, trauma. Ai, Trauma, però és tan bonica. No les vulguis mai, aquestes vacances amb criatures. Sí, és bonica, sí, però mare meva. És molt bonica, però és Vacances mal, però és molt però maca. és molt de plorar. És mala llet. Home, Goonies. Sí. No és tant de plorar. És més d'aventurilla guai. Sí, Quantes vegades heu vist Goonies vosaltres? L'heu vist moltes vegades? Jo no les he Unes comptat, quantes. però La setmana bastantes. passada, l'última vegada. Jo recordo que cada divendres, hi va haver un any, que cada divendres ens n'anàvem al videoclub de la cantonada a llogar Goonies. Hosti. I ens la miràvem al cap de setmana com Haver-la 2 o 3 comprat vegades. era més barat, no? Pues mira tu, anàvem allà al videoclub de confiança i No, però és veritat que a vegades no es venien les pel·lícules, les jugaves Per i ja, això, no les podies comprar. És com... cada divendres a veure, a llogar Goonies. Bueno, mira. Sí, sí. Jo tindria també, per exemple, Huckleberry Finn, que és una pel·li que va fer l'Elijah Wood de molt petit Però i és està coquíssim. però no és de vacances, és un... Bueno, està de vacances. Bueno, No va al col·le. No havíem quedat, No va al perdona, que cole, Star però- Wars és de vacances? bueno Pues però és Huckleberry diferent. Finn també. Però és que tampoc treballa mai. És a dir, la seva feina és no fer res. Vull dir, no ho veig clar. No ho veig Està clar. boníssim, està boníssim. Amb aquests nens que viuen aventures, em ve al cap Stand By Me, amb el River Phoenix, el Will Wheaton, Sí. qui més hi havia per aquí? El O'Donnell? O'Donnell no? O... No, En Corey Feldman, en Jerry O'Connell Això, l'O'Connell. Sí. i en Kiefer Sutherland, un record per en Kiefer Exacte. Pel seu pare. per la seva recent pèrdua. També teníem amb John Cusack aquesta pel·li. I el Richard Dreyfuss, fent de Hosti. pare o de Cherry, no recordo. Sí. I bueno, si no us mola tant el River Phoenix, teniu l'opció de veure una pel·li amb el seu germà, Joaquin Phoenix, a l'any següent, el Joaquim, que era Ruskis. No són uns cereals, és una pel·lícula, Ruskis russos. és una pel·li del 87. I són uns nens que es troben un submarí... Bueno, no es troben un submarí. Hi ha un submarí rus atracat a prop de casa seva i tal, i es troben un espia rus que l'adopten com a mascota de la colla i... Hosti. I l'espia russa es deixa. Perquè ara Es ja deixa, està- home, es deixa... O sigui, arriba algú de fora i el prenen com a mascota. Vale. ET és una pel·li de vacances? No. També és una Clar, mena És d'espia. un espia- és un espia que ve rus. de fora i que adopten com si fos de casa seva. És el mateix, però canvies un extraterrestre per un rus. Clar. Per un Per ells, espia rus. pels americans, això és no és molt alienofòbia. diferent. És alienofòbia. Jo tinc etefòbia. No me n'amago. De totes aquestes pel·lis de nens, hi havia la versió nenes, que era Amigues per sempre, Now and Then, que teniu aquí la Christina Ricci, la Thora Birch, la Cavallo Hoffman, la en pau descansi Ashley Aston Moore, que també va morir molt jove, i era una pel·li d'unes nenes que es passen... Bueno, era la pel·li de les elles de grans, que són la Demi Moore, la Melanie Griffith, la Rosie O'Donnell i tal, recordant un estiu de quan eren petites, que feien una mena de ritual així en un cementiri, descobrien Hòstia. la tomba d'un nen i es preguntaven com havia mort aquell nen, que tenia més o menys la seva edat quan va morir, i investiguen què va passar amb aquest nen. I surt també el Devon Sawa en aquesta pel·li. Ostres, Sí, fa de Casper una altra vegada. No fa de Casper, és broma. I després de pel·lis amb nens, de vacances amb nens, però de vacances sense nens, hi ha Home Alone, Solo en casa, que és la família en marxa de vacances i es deixen el nen. I dos atracadors molt, molt dolents, però bastant inútils, intenten robar el nen. De fet, a la segona surt aquest home que han condemnat per 30 i pico delictes federals. Sí, es diu Donald Trump, sí. l'actor secundari aquell. Sí. Que idiota. Sí. Me l'has colat, estava pensant a de qui parla. Molt bé. Els nens ens han fet grans. També tenim pel·lis de vacances amb adolescents, no? Sí, d'aquestes... Clar, jo aquestes pel·lis d'adolescents... Jo tinc una cosa. A mi m'agraden molt les pel·lícules
crepusculars, o sigui, les pel·lícules de gent molt gran i les pel·lícules d'adolescents. Bueno, bé. Llavors estic abonada al... Bueno, estava ara ja no. Abonada al Disney Channel, així que tenim les Cheetah Girls, la pel·li de la Lizzie McGuire, The Sisterhood of Traveling Pants, que és super, super xula, i o sigui, pel·lícules d'adolescents de vacances n'hi ha totes les que vulguis. Si els adolescents us fan por com a mi i el que voleu és que ho passi una mica malament, doncs teniu I Know What You Did Last Summer, és el que vau fer l'estiu passat, on aquesta colla d'amics un estiu maten... Accidentalment, s'atropellen. Atropellen a un... Però és un accident, no és voluntari. Sí, bueno, al principi és un accident, però quan l'home està mig d'això i el tiren al mar, Sí, potser això ja no és tan aquesta accidental. part ja no és tan accidental. I res, i a l'estiu següent doncs, reben unes amenaces on unes notes els hi diuen sé el que vau fer l'estiu passat, malparits. I clar, és que no són tan llestos com la Dorothy, del Màgic 2. T'anar matant a tothom, no? Clar, i aquests no se surten amb la seva. surten amb la seva, És que l'adolescent, ojo, que dona per molt. Mira, una altra pel·lícula on hi ha adolescents... Passant malament? On hi ha adolescents i també hi ha un atropellament en fuga, però en segments diferents de la pel·lícula, perquè és una pel·lícula segmentada en 3 històries, és Creepshow 2, que tenim el segment segon, que és el de la bassa, on uns adolescents se'n van a un llac on hi ha una mena de construcció de fusta flotant i ells neden allà i al mig del llac hi ha una taca negra d'un líquid extremadament fastigós, que a més menja éssers vius Què passa? i els té assetjats. I ells s'hi banyen, eh? Ells s'hi banyen Passa a Badalona, això. fins que es donen compte de que hi ha una taca i llavors s'han de quedar damunt d'aquesta fusta assetjats per aquesta taca. Sí, és boníssim. Oh, sí, me'n recordo, És Ara un sí, segment ara molt, sí. molt mal rotllero, tant per la taca com per coses que passen en aquesta Ens agrada, construcció ens de agrada. fusta. Us agrada veure patir adolescents, eh? Sí. Sí. I després en el tercer segment, que ja no té res a veure ni amb vacances ni amb adolescents, també hi ha un autoestopista atropellat i mort que segueix tornant a demanar Hosti. que el parin Bueno, això és cada la X xica de la curva. atrapada no? sí, en un bucle. Hòstia, hi ha un curt, no me'n recordo de qui és, ja ho buscaré, ja us ho diré, de la xica de la curva, que vaig veure un any d'allò de curs de Sants, i poques vegades he rigut tant com amb aquell curt. Ja us el buscaré perquè es pot trobar, eh? Us el buscaré i al pròxim programa us dic on el podeu veure perquè és boníssim. I bueno, i de pel·lis, en teniu alguna més? Voleu comentar alguna més? Sí, ens hem deixat una categoria que és vacances en família. Que quan la gent de la nostra generació, quan pensen en pel·lícules de vacances, en quin actor pensen? En pel·lícules de vacances en família, el Sí. Santiago Segura, no? És broma. He dit de la nostra generació i amb una mica de crit. Chevy Exacte, Chase. Chevy Chase, National Lampoon, que tenen 1, 2, 3, 4, Cinc, em 5... sembla que eren. Sí, Pues com a pel·lícules de Santiago vacances. Segura, no? Ja és que... No, però ambient. De fet, no es poden trobar enlloc, a més, aquestes pel·lis. Es poden comprar, però tal, i clar, fa gràcia molt la traducció de la segona pel·lícula, que és l'europea, Sí. que és les locas vacaciones de una chiflada família americana. Ostres! Uau. I hi ha un gag miraculós que és que comencen a donar voltes estan a Londres i com no sap conduir per l'esquerra, és molt gran, eh? Explica't per gràcia, però m'és igual. Llavors el Chevy Chase entra a la rotonda amb la família i llavors diu, mira, aquí el Big Ben i aquí el Parlamento. I aleshores, al cap d'hores, estan encara donant voltes i el Chevy Chase va dir, el Big Ben i el Parlamento. És màgic, és màgic. És que aquestes són uns clàssics, com clàssics són també les típiques pel·lícules de vacances en família de l'Adam Sandler, que així, sense... És la secció... És secció d'Adam Sandler a part, no? Una mica. Secció Adam Sandler de vacances. Sí, que és que me'n surten 9. Només fa pel·lis d'anar-se'n de El vacances? que passa és que ella té una càmera al costat de la casa d'Adam Sandler i cada vegada que surt d'allà diu està de vacances, i el que no són pel·lícules, No són pel·lícules, són és la- gravacions d'ella, Però- És en la- blanc i negre, d'aquestes així com a Hòstia, infrarroig, allò que es veu malament, que es veu com a borrós i tot. Exacte, però ella es pensa que són Amb pel·lícules. els Que no és ni brillants, com si sèpia, que és fos un com... Ella es pensa que són Sí, que és com pel·lícules. verdós a la Sí. massa. No, ell va confessar que ell realment el que fa és pensa, a on m'agradaria anar? Vale,
vaig a pensar una pel·lícula que pugui passar allà. Clar. És que ara anava a dir... Tonto no és, eh? No. Ara anava a dir que cada vegada que jo penso en una pel·li, si ara mateix penso en una imatge d'una pel·li d'Adam Sandler, el veig amb una camisa hawaiana oberta i un banyador. I pantalons Clar. curts. Sí, banyador, pantaló curt. És que si va tot l'any com el David, perquè creus que m'agrada tant el David? Sí. Ostres, A veure, de ara fet, tot va encaixant totes les aquí, fotos que jo he vist de l'Adam Sandler va així, tal qual. Clar. I Està de vacances sempre. està de vacances sempre, que és com ens agradaria estar, o sigui, hauria Sí, la de ser un veritat és heroi. que sí. Ah, per això fa aquesta cara de feliç, clar, Sí, sí. perquè va d'estiu tot l'any. Clar. I en un futur, quina pel·li Hi ha creieu? una pel·li de vacances de futur, no s'ha fet encara però es farà, Segur. que és la pel·li de l'assassinat del Daniel Sancho a Tailàndia, què passa, sí. oi? I ja una mica tenim el càsting. Hem quedat que Daniel Sancho fa el Christopher Bale, Christian Bale. Christian Bale, que Christopher Nolan, que és que és normal. De mort fa el noi afroamericà de Bullet Train, el Bullet Train, Mandarina. que també surt d'Atlanta. Oh, sí, mandarina, ens agrada, ens agrada. Què més? De pare, En Russell Crowe. Ai, en Russell Crowe no, no. perdó. En Carl Russell. o el Craig Russell o el Jeff Bridges. O poden compartir i anar-se intercanviant, vull dir que no passa res. Ah, sí, Bueno, també. sí, per Sí, perquè tu no ho parlar-ne, sí. notaries, No. no? I després, no sé, doncs d'enviada espacial aquesta de TV3 o de RAC1 que van enviar una noia cap allà. I què fa? No fa res perquè no pot entrar al judici. Hosti. Hi ha un... Sí, això ho heu escoltat, Sí. no? Sí. Que només podia entrar de l'agència F, els explicava, però no els podia explicar tot, perquè abans anava al trullo i tal. A qui posaries per aquesta noia? Aquesta jo posaré Megan Fox. Ai, Directament. pim-pam. Així, el primer que m'ha sortit, sense més. I serà un pel·liculón, us encantarà. I qui la dirigirà? Ostres. Jo pensava Michael que Bay diries- no, perquè no pot haver moltes explosions. No. No, Pensa això que diries algú... Christopher Nolan per donar-li algun girito... No, la podria liar. No, algú que faci coses més... Fincher? Fincher. Sí, Fincher. Fem Seria un Fincher Fincher? perquè és algú que, mos és algú surt que bé, faria això. realista i Sí, seguint tal, sí, i sí. rotllo paranoica. I seria una pel·li de 3 hores que quan s'acaba dius, ja s'ha acabat? Diu, ja Segur? està. Hòstia, i a part et queda com aquella cosa com Vols de saber misteri més. al Sí, final, sí, de dir, hosti, com que és- mig resolt, però Va ser ell, no va ser ell, només va Hosti, tallar a mi el aquestes cos. pel·lis em foten molta ràbia, Jo quan al final no sé si és l'assassí o no, Això et va quedar tant... M'emprello i el marxo. que passa és que tenim un... Sí que ho saps, però... Fincher amb això té un problema, que va fer Zodiac. I Zodiac Clar. realment Clar. és que És no, que no se sap. qui va ser. jo, Per tant, jo tinc decidit que era el senyor Ala aquell, l'Arthur aquell, Bueno, perquè tu has decidit Jo he així. decidit. Però... ja, però no... perquè no vull emprenyar-me amb el Fincher. Bueno, Si és per això- tot això és presumptament. Ho Clar. dic perquè no No, tinguin no. demandes. No, saps? evidentment, Perquè evidentment. Si jo començo a demanar No, calés i flipes. I presumptament, quina plataforma seria la que posaria pasta per la peli? Aquesta? Ostres, jo veig algú potent. Veig HBO fotent calés, però sí, per a tope. sí, sí. O sigui, vinga, 200 milions de pressupost. Llavors hi haurà sexe. Si és Home, sí. HBO, sí. Bueno, Si és HBO, abans segur. jo trobo que seria molt maco que fos abans de tallar-lo. Home, Va, Home, cort- sí. Fan sexe... Tallem? Com? Sí. No, no. que no era literal. Ai, Déu meu, quina xispa que tenim. Molt bé, doncs ja ho tindríem. No Doncs sé. sí. Oh, pel·lis de vacances. Aneu-vos-en de vacances on pugueu. Sí. Intenteu no anar en aquests llocs que ja us hem dit que són molt Sí. xungos. Vigileu si aneu pel bosc, no us Sí. perdeu. Campaments, els justos. Ojo amb les abelles. Si són sangrientos, Ojo amb els, res. ojo amb els tiburones. Sí. Exacte. Ojo amb la gent que us vulgui tallar a trossos. Això seria bastant convenient. Sí. Ojo amb les cabanyes abandonades d'un Sí. tiet de no sé qui. Sí. I si aneu a una cabana i el lavabo està fora, no aneu de nit. No, aneu de nit. Ho feu amb, feu amb una Cagueu dins de palangana. la casa, cagueu a dins, pixeu Els a dins llibre- de la casa. No sortiu, perquè si sortiu ja sabeu el que passa. És que per algú de tota la vida hem tingut gibrells. Claro. Sí, clar. Nosaltres a casa la iaia teníem el bany a fora i no anàvem a pixar fora. No, No, sortis a no, fora, no. que no. I no us separeu. Si per No, lo que sigui se sent mai un de la soroll vida. raro... Aneu tots tres cap allà. Sí, no. aneu junts, Clar. no separar-se. Vigileu a tenir cobertura al mòbil. Si no hi ha cobertura, marxeu. I tenir carregat el mòbil. Sí, això també. No També, ficar-se també. en llacs que no sabeu el que és, perquè us pot sortir una marmota zombi o qualsevol cosa Sabeu estranya. què? Quedeu-vos a casa i escolteu aquest El podcast. cotxe a prop de la Jo- porta, les claus a mà... per Jo anava a si dir cas. una cosa molt important, que per si hi ha problemes de cobertura, sortiu de casa ja amb els episodis del podcast baixats. Això. També, sí, sí. també. Baixeu-vos-els tots perquè si us quedeu tancats en algun lloc que no podeu sortir, tingueu d'entretenir-vos. A les cabanyes normalment no hi ha internet, ni cobertura ni merdes. Doncs tot baixat. Doncs au, apa, anem a sopar. Anem a sopar.